Avui és primer diumenge d'abril i aquest matí l'Arnau ha proposat d'aprofitar que al Museu Nacional l'entrada era gratuïta. Hem agafat el funicular que et deixa a una distància d'un jardí i dues corbes sinuoses del museu. El jardí no és un laberint, però és laberíntic. L'Arnau m'ha agafat la mà. Dóna'm la mà, Kela. Quan ens donem les mans, m'agrada que la seva faci de fulla de col, que embolica la meva, que llisca dins la seva com un fetus, sense líquids, en una sequedat envellutada. Avui ja m'he pogut fer una cua amb cara i ulls, amb la mateixa cinta vermella. L'Arnau ha dit: que bé que et queda, se't veu la corba de la cara. I això m'ho ha dit, mentre el funicular pujava. Drets, al davant del vidre frontal, passant-me el dors dels dits per sota la corba en qüestió, allà on encara és més coll que galta i més papada que mentó. I unes 100.000 enervacions, com de fulla d'heura jove, m'han baixat del coll fins als genolls, passant per la matriu, que s'ha contret. I he baixat el front, que amb un sotrac del funicular ha anat a xocar contra el seu pit.